amb totes les, les presentacions que hem tingut avui. Dic, es tracta de crear comunitat al voltant d'algun tema que tingui a veure amb la tecnologia o d'alguna cosa que estigui, estigui a prop de, la, de les tecnologies. No? A partir d'aquí ells van muntar el grup de desenvolupadors amb Google des de Tarragona i ens agradaria que ens expliquessin com va sorgir aquesta idea vosaltres com a fund, cofundadors vau tindre més companyia segurament i veure quines són les activitats que esteu veient i portant a terme. Vale. Jo ja res més, a tot cas comencem, us dono pas. Vale, gràcies Amadeu. Sí. Eh, primer de tot aprofito, ja que estàs aquí, gràcies per tot el suport que ens doneu per difondre els nostres events, sempre heu estat molt oberts a, a col·laborar amb altres. I avui una mica la idea era presentar-vos això al grup, vale, perquè GDG Tarragona no diu gran cosa. Llavors avui us explicarem d'on venen aquestes sigles i què, què fem al llarg de l'any. D'acord? una mica eh, us volíem explicar això, qui som, d'on provenim, d'acord? Us explicarem una mica eh, Tarracodroid, que va ser una mica l'inici de, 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 tot aquest moviment, i després una mica les activitats que fem, vale? que les hem separat així amb conferències, esdeveniments grans que, que fem al llarg de l'any, Després, les diferents iniciatives i col·laboracions que fem. Llavors, respecte a GDG, GDG ve? ve de Google Developer Group, el grup de desenvolupadors de Google. Són comunitats, són grups oficials de Google que aquesta empresa té per difondre i potenciar les seves tecnologies. Google va començar sent un buscador, però ara mateix té un munt de productes, un munt de tecnologies que està potenciant. Nosaltres coneixem molt Android, que segurament molts de vosaltres teniu un smartphone amb aquest sistema operatiu. Com a xarxa social té Google+, Plus, que està, bueno, està allí, no triomfa tant com el Facebook i el Twitter, però té una xarxa social. Google Maps segur que el feu servir molt, segur, quan viatgeu. El YouTube, com no. Vale? Aquestes són les, les plataformes o eines que coneixeu més com a Però Després hi ha un munt de coses que diguéssim que utilitzem més la, la gent que som de la part de, del món del desenvolupament d'aplicacions. Llavors, una mica, el GDG el que fa és unir persones amb aquest interès. Vale? Som tant estudiants que estan a la facultat d'enginyeria informàtica com nois que estan als cicles formatius que tenen a veure també amb disseny i desenvolupament d'aplicacions, tant de mòbils com web, etcètera. I també tenim professionals que estan avui en dia treballant en el sector TIC. Llavors una mica és la gent que forma aquesta comunitat. Nosaltres la, la vam cofundar, estem tirant endavant, però cada cop tenim més companys que ens ajuden amb el dia a dia i sobretot gent que ve als nostres esdeveniments i a les nostres activitats, que realment això és el que t'omple, no que hi hagi gent amb les mateixes inquietuds que t'has anat reunint i trobant al llarg de tots aquests anys, i fas, acabes fent un grup molt xulo eh, on acabes compartint i aprenent moltíssim. I és molt enriquidor a nivell personal i professional, perquè és una mica també el que volíem transmetre amb la jornada d'avui, que va una mica centrada en, en fer comunitat. Llavors, eh, de GDGs hi ha per tot el món, hi ha més de 500 grups per un munt de ciutats d'arreu, i concretament doncs, el GDG Tarragona, que és, pues és el grup de desenvolupadors Google de, de Tarragona o de la província de Tarragona, ara vale? mateix tampoc hi ha cap més a la província. Tenim també una a Lleida i una a Barcelona, vale? Girona encara no, no s'ha animat, però bueno, perquè veiem una mica el panorama dins de Catalunya. El vam crear el 2012, i ja portem doncs, amb la tonteria doncs, quasi eh, 5 anys fent aquest tipus de coses, si juntem l'etapa de, de Tarracodrot prèvia, és un grup reconegut per Google, ja us ho he comentat abans, tenim el suport, llavors en algun, en algun esdeveniment ens dona suport, però diguéssim que som una entitat a banda. ¿vale? Ells, una de les coses que et fan posar a les nostres webs és que ells no es fan responsables del que nosaltres diem, etc. ¿vale? Per tant, tenen, tenim llibertat. Tenim tanta llibertat que no és que només ens centrem en tecnologies Google, a nosaltres el que ens agrada és aprendre i compartir. Per tant, hem fet xerrades amb Microsoft, hem fet xerrades amb software de disseny de videojocs que no té res a veure amb, amb Google, etc etc. D'acord? O sigui, que amb això no estem lligats i estem oberts a, a qualsevol tipus de tecnologia que al cap i a la fi és el que ens agrada. A l'estat espanyol som uns 30 grups ara mateix i som dels més actius. D'acord? Per tant, té, Tarragona està bastant ben situada. Tenim com a més de 700 seguidors a la xarxa, avui els he comptat i som uns 700 i alguna cosa, i al llarg de l'any fem uns 10 esdeveniments, vale? 9, 10, depèn l'any, i també, com que això són coses que fem en temps lliure, doncs, evidentment, a vegades doncs, tens circumstàncies personals o professionals que fan que això baixi una mica, però més o menys la... el número seria aquest. I llavors, d'on provenim? Uh, inicialment, el 2011, nosaltres ja vam començar a tenir una sèrie de neguits o inquietuds envers a Android, aquest sistema operatiu que estava en aquell any començant a entrar al mercat. Allò ja començava a ser el de dispositius més venuts als Estats Units i clar, això va arribar eh, fins aquí, fins a Espanya i dins del món dels desenvolupadors de, de software, d'aplicacions, a nosaltres ens cridava perquè era una forma no només de diguéssim, aprendre a fer aplicacions que poden córrer amb un dispositiu mòbil, que això és bastant atractiu perquè dius, tu pots tenir una idea, una necessitat i pots arribar a, a instal·lar-la al teu a, telèfon mòbil, d'acord? Però és que a més era molt suculenta a nivell professional, et pots guanyar la vida fent aplicacions mòbils. Per tant, van començar a sorgir moviments i sobretot a Barcelona, gent que es dedicava a fer cursets de formació, i nosaltres amb aquestes ganes d'aprendre doncs, va haver durant 3 o 4 mesos que anàvem a Barcelona amb una, uns companys que són la comunitat CatDroid que precisament feia això, feia formar els desenvolupadors perquè es reciclessin, perquè es formessin amb aquesta nova tecnologia que era desenvolupar aplicacions per telèfons intel·ligents Android. Llavors, nosaltres aquí a Tarragona vam veure que hi havia aquesta carència. Llavors vam decidir fer alguna cosa semblant al que feien la, la gent de CatDroid. I aquí va començar una mica a aquesta història. Val? Van començar doncs, amb ganes d'aprendre, en una forma d'unir-nos gent amb aquestes ganes i, i aprendre coses noves i trembluar aplicacions. I com que vam aprofitar i era una època en què estàvem aprenent, doncs vam arribar a fer software que la gent, els nostres companys de... de bueno, els ciutadans de, de Tarragona, de Reus i de Tortosa, van poder gaudir dels seus, seus dispositius Android d'aplicacions de les fe, seves festes majors van col·laborar amb l'Ajuntament de Reus per fer l'aplicació per Sant Pere i Misericòrdia, si no recordo malament, també la de Sant Magí i Santa Tecla amb l'Ajuntament d'aquí de Tarragona i les festes del Renaixement de Tortosa. Vale, llavors, bueno, va ser un, per nosaltres va ser una forma d'aprendre i poder compartir i poder proporcionar a la, la gent de, de les nostres ciutats aplicacions que, on podien consultar el programa de les seves festes majors. Vale? Una mica una forma també de, de transmetre i de fer més seu una aplicació que podien tenir instal·lada en el seu mòbil. Vale? Algo més proper, que ja no és un Facebook o un WhatsApp, sinó que ostres, era el programa de les meves festes majors. Bé, això va evolucionar una mica i clar, arriba un moment en què, quan tu estàs aprenent, fer una aplicació mòbil que només s'executa en el teu mòbil es queda curt. Vale? Avui en dia, has de tenir algú al núvol, o has de tenir un servidor amb una plana web que et facilita la, les dades, etc. Llavors, el, diguéssim que l'ecosistema creix, llavors veus més necessitats. I això va ajuntar-se amb el fet que amb el tema d'anar movent-te i coneixent gent nova, perquè comences a unir-te amb comunitats, fas trobades, veus que es fan events arreu de la Catalunya, doncs conèixer gent. I vam conèixer una noia que treballava a Google, i que estava precisament promocionant les comunitats GDG a nivell d'Espanya. I ens va dir, escolteu, valtros que esteu amb Tara Codroi, per què no us animeu a crear aquest grup de Google? Perquè, a veure, les aptituds les teniu, les ganes també, i ens vam animar i d'aquesta forma vam, diguéssim, ampliar l'aspecte tecnològic, per dir-ho d'una manera, en el qual nosaltres ens, ens movíem. Llavors, una mica els objectius eh, concorden bastant amb, bastant amb el que han anat comentant els comentaris durant el, la jornada és fer comunitat, conèixer-nos, amb això doncs, hem aconseguit conèixer gent del nostre sector, compartir, i això t'obre portes, t'obre portes professionals, personals, etc. També eh, et dona coneixement de què és el que aquí a la província dominem. Sabem més de web, sabem més de programació per mòbils, sabem més de del que sigui. I en funció d'això veus necessitats, veus ganes i muntes doncs, trobades per poder potenciar aquella àrea. Doncs ara faré un recull una mica de les iniciatives i projectes que estem fent perquè veieu una mica els diferents objectius que estem fent. No? Per exemple, una... queda clar que nosaltres intentem formar i aprendre sobre la tecnologia. I una de les coses que hem fet aquest any, per exemple, són els estudijams, vale? que després us comentaré. També hem fet els garatges, els garatges sèries, que és per començar a mostrar tecnologia molt nova. Vale? Segurament a tots us són les Smart TVs, doncs aquest any hem fet iniciatives per que els professionals d'aquí de Tarragona puguin començar a aprendre com es desenvolupen aplicacions per a les nostres Smart TVs. Llavors, exemples de coses que hem fet al llarg d'aquests cinc eh, anys és, per exemple, eh, conferències on, bé, bueno, ser per exemple, un convidat, dos convidats, un matí, tot un dia, etc. Vale? La, la durada de vegades varia. Però hem fet xerrades de monetització, per exemple, com guanyar diners amb les teves aplicacions mòbils. El que es deia que en altres la tecnologia Google no ens limita. Vam convidar a, dos dues persones de Microsoft perquè ens ensenyessin a fer aplicacions per mòbils Nokia, vale? el Windows Phone. Eh, també hem fet trobades de videojocs, vale? com eh, programar videojocs, també està molt de moda. Vale? A Barcelona hi ha un cultiu molt bo d'empreses de, que estan fent eh, videojocs i és una cosa que crida molt a la comunitat. Per tant, van veure la necessitat i van buscar gent que pogués donar diguéssim, pautes i explicar com o què han de fer per poder arribar a ser desenvolupadors de videojocs. En l'àmbit de difondre noves tecnologies, vale? doncs, per exemple, les Google Glass, no sé si les coneixeu, són un dispositiu que és unes ulleres que projecta informació, vale? té una mena de, de vidre, i tu pots veure informació a una pantalla. Pots rebre notificacions de Twitter, pots fer fotos, funciona amb gestos i funciona amb la veu. Vale? Doncs, també dins d'aquest marc de difondre la tecnologia, doncs hem fet diferents jornades d'aquest estil perquè la gent les pugui provar i pugui veure què és això no? de les Google Glass, que sembla que sigui ciència-ficció, doncs la gent les ha pogut provar. També amb l'Espai Quesse vam fer al Casal per Nadal una eh, prova pilot, una maqueta d'una petita Smart City. Vale? Vam utilitzar una sèrie de sensors, una plana web i una aplicació mòbil a la que la gent podia veure com aquests elements interaccionaven per, per exemple, tu des del mòbil encendre llums de casa o encendre i parar un motor. Llavors, amb aquest exemple pràctic, li podies mostrar a la gent que es podia arribar a ser una, una Smart City no? dins de del que seria casa teva, però algo és portable a la ciutat. I veien una mica com es podien utilitzar diferents dispositius i hardware per fer aquest tipus de coses. Després també fem tallers on ja és més eh, trobar-se un dia per fer reta, reptes concrets, de programar alguna cosa o explicar com s'utilitza el Google Maps, com s'accedeix a una base de dades, perquè la gent pogués començar a ampliar les seves aplicacions mòbils. Vale? A l'hora de desenvolupar, doncs, vale, normalment una aplicació mòbil que té, pues segurament acaba tenint un mapa i té una base de dades. En doncs, petits tallers que anàvem fent cada mes, doncs ensenyàvem a ficar una base de dades a la teva aplicació, ficar un mapa perquè la gent sapigués programar aquestes coses. Talles de seguretat, també hem fet petits eh, trobades de competició per programar, en el quals vam sortejar smartwatchs, d'acord? Els són rellotges intel·ligents, que són petits, bueno, petits mòbils on pots rebre notificacions, pots contestar correus, etc doncs, també activitats d'aquest estil, de, més de, de competició on hi ha un possible premi a guanyar. Després, esdeveniments que fem així, eh, un dels més importants que organitzem, que és durant el mes de maig-juny, vale, depèn una mica quan Google se li antoje, vale, eh, Google durant aquest mes o aquests dos mesos celebra el seu congrés anual, vale, és el més important, on presenta les novetats Eh, que es veuran al llarg dels mesos. En aquestes jornades, per exemple, es va presentar les Google Glass, es va presentar Android en el seu moment, les Smart TVs, etc. Llavors, nosaltres el que fem és, nosaltres i la resta de GDGs del món, perquè això és un moviment global, és que mentre a Google, a San Francisco, estan fent aquestes conferències, nosaltres ens connectarem en directe i veiem la Keynote que és la presentació, la que fan al principi de tot, on presenten el més destacat, el més pioner, el que tothom està esperant. Gent tècnica i no tècnica, d'acord? Allí està tothom esperant a veure què instrument, dispositiu o cosa superrevolucionària presenten, d'acord? Llavors durant una tarda ens reunim i veiem tots en directe i després unes pixes i tal per, per comentar la jugada i veure què, què ens espera, no? La següent tarda doncs, ja fem xerrades locals, portem a professionals d'aquí que expliquen algun tema tècnic o també algun any hem fet que convidem a, a desenvolupadors perquè promocionin el seu projecte o la seva app perquè la gent la coneixi, se la descarregui, etc. Vale? Donar una mica ser un, la, un altaveu pels projectes que, que es fan aquí a, a les nostres contrades. I destacar que, per exemple, perquè veieu que bueno, aquí es fan coses importants, el 2013 vam ser escollits per entrar en directe a la conferència de San Francisco. Durant la presentació, l'home dona la benvinguda a tothom i diu, pues aquí avui hi ha 6.000 persones i a més a més tenim 40.000 que ens estan veient per streaming. I Tarragona va sortir, concretament Reus aquell any, perquè ho fèiem a Reus, va sortir en directe a una pantalleta que bueno, és el que us simbolitzo aquí amb el requadre. Un altre esdeveniment que fem eh, són els de fest. Els de fest, la sessió o la temporada, sembla que és de... Desembre... Doncs durant aquesta temporada, tots els GDGs del món, eh, realitzem una conferència, aquesta ja és, és d'un dia, amb diferents xerrades simultànies, per exemple, hi ha xerrades que es senten en web, hi ha altres xerrades simultànies que es senten en Android, o la o tecnologia al núvol, etc. Vale, llavors, hi ha un munt de xerrades a, a l'hora, i venen un munt de professionals a fer les xerrades tècniques, estudiants, etc. Vale, és una trobada bastant important on es mou bastant de, de coneixement, contactes, etc. Nosaltres l'any passat vam fer el de festa a Reus, aquest any hem col·laborat amb el de Barcelona i també amb el de Lleida. Segurament aquest any, que el de, el fan el, el, desembre, allí estarem. I no sé si posar un vídeo. Aquí els enllaços ja, si després us passen les transparències, podeu veure el vídeo presentació que vam fer amb l'agenda. Una altra activitat que fem, coorganitzada amb el grup Thinkit d'aquí a Tarragona, que és un grup en el qual ens hem agrupat doncs, el de sempre. No? Al final ens acabem trobant els mateixos perquè som els que tenim ganes i inquietuds. Amb professors de la uni, companys, gent que està treballant en el sector, etc. I fem les hackathons de Tarragona. Ja se n'han fet tres edicions. Una hackathon, pels que no ho sapigueu, és una mena de marató de programació. Llavors, durant un dia o dos, ens ajuntem gent de diferents àmbits, tenim gent tècnica que diguéssim serien els que desenvolupen, gent de disseny gràfic, gent que coneix el negoci, emprenedors, etc. Llavors, és un, una iniciativa que permet que gent presenti idees, per exemple, estan tematitzades, el primer cop va ser sobre Smart Cities, la segona edició va ser sobre gamificació i la tercera sobre educació. Llavors, es planteja aquest tema, llavors la gent ha pensar idees, aplicacions que es poden fer que compleixin aquest requisit. Llavors, la gent s'ajunta, li dona voltes al projecte, busca formes de guanyar-se la vida amb aquell projecte. Tenim també hi ha el dissenyador, que dissenya l'aspecte que ha de tenir l'aplicació, etc. Llavors, durant aquells dos dies treballen, fan un prototip i després l'han de presentar a un jurat que va a valorar la idea. I moltes vegades d'aquí sorgeixen equips, gent que no es coneixia ja, perquè normalment són gent que no es coneix de res i s'ajunten, per tant, és, és molt xulo. y la llena aprenden bastante pues a donarle y a y yo porque está molve teniendo idea pero hasta sabe saber cómo la terma vale ya vos la gente que ve acaba aprendiendo bastante y es molón requido. se han formado un par de empresas se estas jacatones y lo bueno que tiene es que dentro del equipo de Thinkit vale lo que hacemos es durante esos dos días hacer coaching no es decir vas equipo a equipo y vas diciendo aquellos puntos fuertes, aquellos puntos débiles que tiene, ¿vale? y vas solucionando el problema, o vas reorientando su producto. ¿vale? Al fin y al cabo, esto, básicamente la idea es que esto no sea un proyecto espurio, sino que, que tenga una finalidad si puede ser comercial y se puedan ganar la vida. ¿vale? En el primer hackathon la gente vino con, con ideas, y en el segundo hackathon la gente ya era más profesional, ¿no? es decir, ya sabía lo que iba y ya sabía que allí pues, tenía una oportunidad durante dos días. Ya está. Sí, bueno, sí. Es tuyos, si vos explicarlos tú, que sí, va a vale. ser al tutor oficial. Vale. Eh, Google, junto con Udacity, que es una plataforma online de certificación, lo que, lo que hicieron fue formar una serie de gente a nivel mundial. En España había, si no me equivoco, tenemos tres. Yo era uno de esos tres formadores, donde damos cursos ¿vale? con, con el contenido de Udacity ¿vale? eh, y, con la, y la certificación de Udacity, de manera que gente que tenía ya un. Aquí en Tarragona se hizo con gente que ya tenía un un pequeño de background que ya tenían un conocimiento previo, vale, impulsar su conocimiento a no, no saber programar, sino que eso, porque eso es una eh, una capacidad que tiene que tener ya la persona que viene a estos cursos, sino eh, programar de manera eficiente y de manera eh, intentar mejorar las buenas prácticas de manera que se puedan hacer aplicaciones eh, de calidad, vale, eh, y que tengan pues eso una capacidad mucho más fuerte de, de incorporarse al mercado de las aplicaciones. Entonces aquí lo que eh, fue, fue, eh, Formábamos a 15 personas, ¿vale? de las cuales terminaron el curso y, y su, pudieron subir su aplicación al market. ¿vale? Eh, entonces, desde GDG Tarron, lo, lo que hicimos fue realizar el acompañamiento de cada uno de esos proyectos durante las, si no me equivoco, que fueron 7, 8, 9 jornadas. Porque estábamos, inicialmente lo planeamos como, como todos estos cursos: se planean seis, 6, 7 jornadas y luego te das cuenta que la gente, por, porque trabaja, porque no va tan holgada como pensábamos, tuvimos que. Estirar un poco más los los plazos, ¿no? Pero al final pues estuvimos muy contentos del resultado que que salió y seguramente esta iniciativa, esta Jam, que como nombre no dice nada, es un nombre inventado por Google, ¿vale? Eh, pues eso, intentaremos este año también, el año que viene 2016 por realizar estos cursos. Sí, no te parqués he centrat en Android. Podem, bueno, o bases d'Android, sino també, lo que diau el Tomás, no a vegades el valor afegit és aprendre com optimitzar les teves aplicacions, perquè Avui en dia no és que tothom pugui fer aplicacions, perquè si no nosaltres no ens guanyaríem la vida, però fer-les bé és el que costa. Vale? Tots ens hem instal·lat alguna aplicació que peta, va lenta, o que triga 3.000 anys en baixar-se les dades. Llavors, doncs el valor afegit d'aquest grup que ens anàvem trobant, perquè ells feien el curs online, que passa que cada setmana ens trobàvem, compartíem dubtes i experiències. Vale? Hi ha gent que és més professional, hi ha gent que és més amateur, i enriqueix molt. Aquí sí que puc posar aquest vídeo, perquè veieu la introducció. Mm. Aquest era el vídeo presentació de la primera jornada. Oh. <laughs> vale, una altra iniciativa van ser els graixèries que els van fer aquest estiu. Aquest era més ja del caire més innovador, que és el que us comentava que vam disposar d'Android TVs, que és un dispositiu que es pot connectar a la televisió per si la teva tele no té i a Smart TV, li pots anexar aquest dispositiu. Llavors la idea era facilitar als desenvolupadors d'aquí els coneixements necessaris per adaptar els coneixements que ja tenien de desenvolupar aplicacions per mòbils per fer-ho en una plataforma com són les televisions. Vale, L'Android TV, perquè us feu una idea, a l'estiu estava començant a entrar al mercat i ara em sembla que ja hi ha la primera tele Sony que l'incorpora. Vale, em sembla que Sony i Philips, em sembla que és l'altra marca, que ja incorporaran l'Android TV. Després hi ha altres marques, com Samsung, que té el seu propi Smart TV i LG, que també té el seu Smart TV propi. Vale, és problema, no?, com el VHS i la beta i tal, que cadascú tira una mica per la seva tecnologia. Però bé, bueno, Llavors aquests dos nois és, és un dels grups que teníem aquí a Tarragona que van fer la, la seva aplicació perquè l'objectiu del garatge era que tu pensessis una aplicació possible, la desenvolupessis durant aquests dies i teníem un concurs a nivell nacional. Llavors els tres finalistes anaven a Barcelona a presentar el seu projecte i els guanyadors guanyaven dues entrades per anar a una conferència a nivell europeu la que ells escollissin. Penseu que aquestes conferències a vegades valen... 800, 900 o, o 1.000 euros, d'acord? Llavors, ells van quedar tercers. Van tenir una idea molt xula que va ser, diguéssim, utilitzar la tele com un centre de control de domòtic de casa teva, no? o si sigui, no recordo malament. Llavors, aquí hi ha potencial, que passa que, bueno, s'ha de, de continuar donant-li suport. Llavors, una altra iniciativa que estem duent a terme, eh, més concretament jo, perquè m'afecta directament, des de l'any passat, el 2014, estic intentant potenciar el que són la figura de la dona enginyera, sobretot d'enginyeria informàtica. Val? Perquè vegeu ja una mica el panorama, hi ha poques noies eh, enginyeres informàtiques, de fet, poques enginyeres en general. Però bueno, com seria la informàtica la que em toca de, de prop, doncs em centro en aquesta. Eh, L'any passat em van dir que a la URB em sembla que rondava el 13 o 14% el percentatge de, de, de noies. Hi ha moltes estudiants a la universitat, però poques que escolleixin enginyeria. Llavors, a nivell mundial, Google té aquesta iniciativa, el Women Take Makers, que durant el mes de març, amb motiu del Dia Internacional de la Dona, ens diguéssim, anima a que fem esdeveniments per promocionar i donar visibilitat a les dones que es dediquen al sector TIC. Llavors, ja el 2012 vaig organitzar el primer Women Take Maker, aquest any n'heu realitzat el segon aquí a Tarragona, i l'any que ve doncs, també espero que poder organitzar-ne un. D'acord? Si volguéssiu veure les conferències, estan al nostre canal de YouTube. Les, les vam gravar aquest any. Llavors, una altra iniciativa, que aquesta ja és a nivell estatal, és el Text and Ladies. Text and Ladies és una iniciativa que hem eh, iniciat diferents noies dels GDGs d'Espanya. D'acord? Una mica la idea és la mateixa, ¿vale? el que passa que més aquí a casa nostra. Llavors us animo a que els que vulguin col·laborar, que coneguin noies del sector o que estan no sé, una mica involucrades en, en la iniciativa, tenim aquesta plana a que ara mateix eh, tenim diverses línies d'acció. Una d'elles és donar visibilitat a la dona. Llavors tenim un mapa on tenim ubicades diferents noies que es dediquen a, al sector TIC. Aquí a Tarragona només n'hi ha dos, llavors molt malament. Qualsevol que, que li interessi pues, doncs que es posi en contacte amb mi o que enviï un correu a info.texalers.com i la ficaríem al mapa. És una forma de donar visibilitat, obrir-li portes a aquesta noia, perquè per hi ha eh, organitzacions de conferències que potser la podien trucar perquè donés una xerrada i això vulguis o no donar, donar visibilitat. A més a més, tots també volem fer xerrades per informar a la gent, per exemple, als instituts, que és una enginyeria informàtica, què estudiaran, què poden fer, perquè és una mica la desconeguda. No? Ja, la gent no sap ben bé què, què fa una enginyeria informàtica, llavors és una mica divulgar què podem arribar a fer. Llavors les col·laboracions, eh, per exemple, aquest any, oh, ja portem tres o quatre anys, eh, col·laborant amb Fira Reus, amb la FIBO, que és la Fira de Botigues Online. Vale? És un congrés bastant important, molt ben situat a, a nivell estatal també, i col·laborem amb ells. Després amb instituts, vale? ens truquen, ens diuen Ei, farem unes jornades tècniques, voleu venir a fer, a presentar, etc. Vale? O sigui, estem oberts, qualsevol que vulgui. Sembla que aquest any ja... Voy al Vidae en enero, otra vez. Y seguramente también me llamaron de Cunit el otro día, por tanto también iré a Cunita a dar una jornada tècnica. Por ejemplo, cosas como los beacons, es decir, balizas, eh, Bluetooth, que de momento no suenan mucho, tecnología NFC, que seguramente os empieza a sonar, ¿no? el pago sin contacto, es algo que llevamos tres años tranquilamente hablando, entonces son tecnologías ¿no? que eh, le, le explicas al usuario realmente cómo va a mejorar su vida, ¿vale? es decir, por ejemplo, todo el mundo sabe lo que es un QR, ¿verdad? ¿Sí? pero un QR lo conocerá desde hace dos, tres años, si no me equivoco, ¿no? un QR, empezar, a ver QR por todos los sitios, todas las revistas, eh, todos los comercios, dos, tres años máximo. Es Una tecnología que ya está obsoleta, es decir, ya si no tiene más de cinco años, pues llamarlo de alguna manera, ¿no? es una fotografía sobre un un código bidimensional. ¿no? Entonces, eh, como siempre, nosotros en el Estado español, pues ¿qué acaba pasando? Que utilizamos tecnologías que en otros países casi ya se han dejado de usar. ¿no? Entonces nosotros, como entre comillas estamos más conectados con el día a día de la tecnología, intentamos traer eh, la tecnología esta a un nivel mucho más, eh, digamos, doméstico, no industrial ni de desarrollo, para que la gente empiece a, inc a inculcarse a esas tecnologías y de una vez por todas no estemos ahí en la última cola, sino que estemos eh, lo más adelante posible sentido También eh, con los 25 años de los estudios de ingeniería informática aquí en Tarragona, colaboramos con el DEI. Una, una charla que haremos la semana que viene. Y luego, pues normal, colaboramos con Tarragona Impulsa, con el QSE y con todo el mundo cualquier que nos quiera invitar a una jornada técnica. Sí, yo sea, si soy de un instituto, soy de una organización y, que venga a hacer una charlada, no hay acá problemas, totalmente vale no, no sé si es para el NOM. Google, que la gent s'espanta, però bueno, amb Tarracodroid ens, ens avisaven més sí. perquè, bueno, de fet, vam anar a Santa Bàrbara, a una l'Emparti, vam anar a Tortosa. Suposo que Tarracodroid era com més... Bueno, és d'aquí, no? Això de Google, no sé si la gent espanta, però bueno, ens, ens truquen poc. D'acord? I després, bueno, el que us deia, per exemple, amb l'Espai QS, pues, doncs, amb el Casal Pernadal Nadal o per mostrar a la gent les Google Glass també vam col·laborar. Però bé, tot no és feina, vale? perquè us estem explicant aquí ensenyar els desenvolupadors, millors tècniques, l'última en tecnologia, però el secret de que portem cinc anys i tinguem un grup tan xulo és que ens ho passem bé aprenent. Llavors, doncs fem calçotades, hem anat a San Francisco, amb els companys dels GDGs, també hi ha moments d'oci, per exemple, la realitat virtual amb la Cardboard, que és una capsa de cartró on fiques el mòbil i veus les coses en 3,60 és una passada i la gent s'ho passa a pipa val? o sigui, no tot és feina pròximament vius, mira, us cau molt a prop el dimecres a la URB ve un treballador de Google que és un crac de web, d'Android una passada a les 10 i mitja vindrà el Nick Bortolotti val? que em sembla que és a Relacions de, de Latinoamèrica de Vale? Per tant, l'idioma no serà cap problema i ens presentarà set escenaris diferents de tecnologia on parlarà d'Android, de base de dades, del Big Query, Big Data, etc. Vale? Llavors, podeu connectar-vos a l'Eventbrite, al nostre portal, i inscriure's, que és gratuït. I per últim, donar les gràcies als nostres col·laboradors i part patrocinadors habituals. que sense ells realment no podríem fer res, perquè nosaltres com que som sense ànim de lucre i no rebem diners de Google, doncs necessitem llocs on fer les xerrades, etc. I, I tota aquesta gent ens ajuda i sempre ens dona un cop de mà. I res, no m'allargo més. Eh, qualsevol cosa, aquí teniu el nostre correu i les xarxes socials. Si voleu estar al tanto de què fem, de deixem de fer, ens seguiu i allí veureu els events que anem fent. Moltes gràcies.